I la Beca Rameli Tancompuri. Està demanant totes les boletes, hi ha moltíssimes, molta gent que està passant aquests darrers 15 dies pel centre comercial i han dipositat aquesta boleta que li pot donar molta sort. Una persona s'emportarà 12.000 euros i ja tenim la boleta, un aplaudiment per a la nit que ens anem la boleta. La nit ja senties, Ja tenim... Amics, amigues, a la boleta